A continuació, per fixar la seva posició, té la paraula la senyora Maria Sirvent, del subgrup parlamentari de la CUP, Crida Constituent. Aquells que van fer a Soraya de Santa Maria presidenta de la Generalitat protagonistes d'un cop d'estat institucional, com va ser el 155, no tenen cap legitimitat per nosaltres. Aquesta moció ens sembla una presa de pèl i per això no participarem de la votació. Quina credibilitat pot tenir el PSC encapçalat pel senyor Iceta? Quina credibilitat pot tenir una persona que un dia defensa que la solució passa per un referèndum i 24 hores després se'n desdiu per les pressions de la dreta troglodita i per les pressions dels barons del PSOE? Quina credibilitat i quin projecte polític pot tenir vostè per a aquest país? El senyor Iceta, ahir mateix, en aquest mateix plenari, tornava a amenaçar a aquesta cambra amb l'aplicació del 155. De fet, replicant Eduard Pujol, va arribar a comparar la Constitució espanyola amb la llei de la gravetat. Va comparar la Constitució espanyola amb la llei de la gravetat, com si aquesta fos una llei natural, una llei inamovible. La Constitució espanyola, senyor Iceta, no és una llei natural, no és una llei de la gravetat. Vostès ho saben perfectament perquè van modificar l'article 135 de la Constitució per defensar els banquers. I potser per aquí venia la comparació. La Constitució espanyola és una llosa que aixafa les voluntats democràtiques d'aquest país, una eina inamovible, una eina a favor dels poderosos. Quina credibilitat poden tenir aquells que li neguen aquest Parlament poder investigar la corrupta monarquia espanyola? De facto, el govern espanyol, en mans del seu partit, segueix aplicant el 155 de forma permanent contra Catalunya. El seu projecte per aquest país és el de la prohibició, el de la presó, el de l'exili i el del xantatge permanent. Però parlem també del govern de Junts per Catalunya i Esquerra. És evident que no tenen govern, que aquest govern no governa i que el país està en l'absoluta intempèrie. Ja li vam exposar ahir al president. Cal que l'independentisme del business surti del búnquer, surti del búnquer en el que es va instal·lar el passat 21 de desembre. Escoltin el carrer, escoltin el moviment popular en defensa del dret a l'autodeterminació, escoltin a la gent. Aquest Parlament i aquest govern, sortit d'unes eleccions imposades, d'unes eleccions sense garanties democràtiques, amb un país en xoc, ha estat un absolut fracàs. Calen nous lideratges. Cal una nova data per unes eleccions a Catalunya i posar les urnes de nou. Gràcies, diputada.